Un incendi amenaça la Serra d'Espadà, el parc natural. Els mitjans aeris s'han incorporat des de primeres hores del matí a les tasques d'extinció. La nostra comunitat és líder en financiació ICO per a comerç exterior amb més de 87 milions d'euros. El rei afronta la quarta ronda de consultes polítiques per a poder proposar un candidat a la investidura com a president del govern. Naix a Espanya el primer bebè amb microcefàlia i altres malformacions pel virus del Zika. I en esports, avui els parlarem sobre les novetats dels equips de bàsquet de la Comunitat Valenciana. Salutacions, senyores i senyors. Molt bona nit. Gràcies per la seva atenció. Benvinguts a la segona edició del Notícies 12. Pendents, continuem de l'evolució de les flames de l'incendi que amenaçava la Serra d'Espadà del Parc Natural. Els mitjans aeris s'incorporaven des de primeres hores del matí a les tasques d'extinció. L'incendi, que es declarava a la localitat d'Artana a primeres hores de la vesprada d'ahir, de bon matí, continuava sent actiu, encara que per la nit evolucionava de manera lenta. Els veïns de Castelló han passat la nit veient com el foc no està tan lluny de les seues cases. Una nit llarga en què més de 300 efectius, inclús a l'unitat militar d'emergències, no han deixat de lluitar contra les flames. Els pitjors enemics, les altes temperatures i el fort vent. Els dos han provocat que el foc s'estenga ràpidament i ha aconseguit ja arribar al Parc Natural de la Serra d'Espadà. El foc avança sense control. Al tractar-se de zona descarpada, augmenta la dificultat d'accés per terra, que ja ha obligat a desplegar tots els mitjans aeris possibles. 30 en total, 6 d'ells desplaçats des d'Aragó, Albacete i Madrid. El que pareixen núvols, en realitat, és l'immensa columna de fum que cobreix el cel. L'origen encara es desconeix. Els bombers i demés efectius continuen treballant sense parar. De moment, es desconeix també la quantitat de terreny afectat. Tots els esforços se centren ara a apagar les flames. La cantant internacional Gloria Gaynor ha visitat el Col·legi Lluís Vives de València. Els alumnes van adaptar la famosa cançó I Will Survive com a himne de la seva escola i han tingut l'oportunitat d'interpretar-la davant una emocionadíssima Gloria Gaynor que es troba a València per actuar en la Fira de Juliol. No se dirige a ningún concierto, aunque podría porque Gloria Gaynor está de gira por nuestro país, sino a un colegio público en Valencia que ha convertido su tema I Will Survive en un himno para el centro y en un alegato por la escuela pública. Gaynor ha escuchado su tema convertido en el Luis Vives es genial, interpretado por alumnos, padres y profesores. Fue el espíritu optimista y luchador de la canción lo que les inspiró para salir de las dificultades cuando parte del falso techo de la escuela se derrumbó en 2012 debido al deterioro de las instalaciones. Así se vino arriba el colegio y la comunidad educativa en su lucha por la defensa de la escuela pública. Para Gaynor, un honor y una sorpresa. Esto no le pasa habitualmente, que esto es emocionalmente muy poderoso. Y os lo agradecen desde el fondo del corazón. Por hacerle este honor. A pesar del calor y de que los alumnos disfrutan de las vacaciones, no cabía un alfiler en el colegio. Una tuna que interpretó a petición del artista el tema Cielito Lindo puso el broche a una visita muy especial que en el Luis Vives tardarán en olvidar. Y no llores, porque cantando se alegran Cielito Lindo. Els representants del Partit Popular de l'Arc Mediterrani, és a dir, els presidents populars de Catalunya, València, Múrcia i Andalusia, s'han reunit per assignar un document, el manifest Junts pel Mediterrani. Entre les moltes reivindicacions comuns, un nou model de financiació i que es concloga el corredor mediterrani. Els presidents del Partit Popular valencià, català, murcià i andalús han signat el manifest Juntos por el Mediterráneo, en el que demanen al govern central un nou model de finançament autonòmic just i que finalitzi esta legislatura el corredor ferroviari per eixe litoral.
Es el único proyecto que está en marcha, un proyecto que acaba con la España radial y da una nueva vertebración a los territorios y de esos proyectos que suman, como lo es el modelo de financiación, y ese es un proyecto, el Corredor Mediterráneo, que es 100% Partido Popular, porque se diseñó con el Partido Popular, se presupuestó con el Partido Popular, por mucho que repitan las mentiras una y mil veces, 6.000 millones desde que invertidos de euros, desde que Ana Pastor lo presentó en abril del 2012 y sumamos a todas las comunidades en ese intento de hacer grande este país, y es el que se está ejecutando. Un acte a Cartagena, Múrcia, han defès el valor d'un text en què poder desenrotllar estos projectes. També exigeixen responsabilitat als grups parlamentaris perquè investisquen el candidat més votat, el president de l'executiu en funcions, Mariano Rajoy. 21 persones detingudes en una macrooperació realitzada en 14 províncies acusades de distribuir material pedòfil. Els detinguts formaven part d'un grup d'usuaris especialment actius en la distribució online de gravacions d'abusos a menors. La Policia Nacional ha detingut a 21 ciutadans en 14 províncies espanyoles acusats de formar part d'un grup que distribuïa material pedòfil en gravacions d'abusos a menors, segons ha informat el Ministeri de l'Interior. A mediados del año pasado, los agentes de la Brigada de Investigación Tecnológica inician una operación en la que se investiga a varias personas que estaban compartiendo pornografía infantil a través de Internet. En esta operación se ha saldado con la detención de 21 personas en varias provincias españolas y en los diferentes registros realizados se detecta que una de estas personas tiene en su ordenador archivos de pornografía infantil, de grabaciones de menores en un centro deportivo del que él era socio. Els arrestats formaven part d'un grup d'usuaris especialment actius en la distribució online de gravacions d'abusos a menors i utilitzaven els equips informàtics dels seus respectius llocs de treball per a efectuar les descàrregues sense ser localitzats. Las personas detenidas compartían estos archivos de pornografía infantil a través de manera online. En esta operació contra la pornografia infantil, els agents han efectuat 24 registres domiciliaris en el que s'han confiscat gran quantitat d'arxius. En los 24 registros domiciliarios realizados en varias provincias españolas han sido intervenidos más de 100 archivos entre pendrives, DVDs con material pornográfico de pornografía infantil. El material està sent analitzat per agents especialitzats per a determinar un possible delicte de producció de material pedòfil i abusos sexuals a menors. El conseller delegat de Bankia, José Sevilla, creu en la sostenibilitat dels actuals nivells de dividendo amb els que l'entitat remunera els seus accionistes. L'any passat va ser d'uns 300 milions d'euros. Sevilla es va expressar d'esta forma en la roda de premsa de presentació dels resultats obtinguts per l'entitat en el primer semestre del 2016, que es va tancar amb un benefici net de 481 milions d'euros, un 13,4% inferior al d'un any abans. En quant als ajustos de plantilla i oficines que preveu la competència, Sevilla va assegurar que Bankia ja va fer els deures al seu dia, en 2012, quan va rebre les ajudes públiques i va tindre que tancar una de cada tres sucursals i reduir el personal, per la qual cosa no preveu noves actuacions en aquest sentit. La consellera de Sanitat Universal i Salut Pública, Carmen Montón, ha presentat una campanya que té per objectiu recordar a la ciutadania la cobertura sanitària universal en la Comunitat Valenciana, un dret innegociable, com ha venit repetint al llarg de l'últim any. Un año después de la aplicación del Decreto Ley 3/2015 del Gobierno Valenciano, que instauró la atención sanitaria universal en la Comunitat Valenciana, todas las personas tienen derecho a la asistencia sanitaria. La consellera de Sanitat Universal y Salud Pública, Carmen Montón, ha presentado hoy una campaña que tiene por objetivo recordar a la ciudadanía el derecho innegociable a la cobertura sanitaria universal en la Comunitat Valenciana. Desde la Conselleria de Sanitat Universal y Salud Pública estamos convencidos de que la cobertura sanitaria universal es un pilar fundamental de la atención sanitaria. El mensaje de la campaña, dirigido fundamentalmente a la población migrante, es que todas las personas tienen derecho a la asistencia sanitaria integral. Un año después de la aprobación del decreto ley, un total de 10.342 personas han solicitado el acceso universal a la atención sanitaria en la comunidad.
Con la ayuda de las entidades que trabajan con el colectivo de personas migrantes, se distribuirán carteles en los centros sanitarios, con el objetivo de recordar que la atención sanitaria universal es un derecho para todas las personas en la Comunitat Valenciana. La nostra comunitat és líder en financiació ICO per a comerç exterior. Amb més de 87 milions d'euros per províncies, Alacant és la que més financiació ha rebut. La Comunitat Valenciana lidera en el primer semestre de l'any el finançament de l'Institut de Crèdit Oficial ICO per a accions de comerç exterior amb 87,3 milions d'euros. Este respaldo econòmic ha permès a les empreses de la Comunitat Valenciana realitzar un total de 1.900 operacions d'exportació internacional. Quant a les operacions desenrotllades per empreses i emprenedors, la comunitat és la segona autonomia per darrere de Catalunya i per províncies, Alacant és la que més finançament ha rebut amb 129 milions d'euros. El 59% dels préstecs concedits per l'ICO en la comunitat són inferiors als 1.500 euros i per gran àrea d'empreses el 81% han sigut per a empreses de menys de 50 treballadors. L'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial té un acord de col·laboració amb l'ICO per a donar a conèixer les línies de mediació i fons de capital risc que l'Institut de Crèdit Oficial posa a disposició d'empreses i autònoms. L'oferta de préstecs de l'ICO està en vigor durant tot l'exercici de 2017. Parlem tot seguit de gestió integral del transport i mobilitat. Des de la Generalitat s'insisteix en la importància de la mobilitat concebuda com un dret fonamental per als ciutadans que viuen en l'àrea metropolitana de València. El Palau de la Generalitat ha acollit una reunió de la Comissió Institucional de l'Autoritat Metropolitana de Transport encapçalada pel president de la Generalitat, Ximo Puig, i la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador. Una trobada on el Consell ha refermat la seva aposta per fer de la mobilitat un dret fonamental. Creiem que l'accés a drets fonamentals, com l'educació, el treball, la sanitat, també requereix al seu torn l'exercici del dret a la mobilitat com un element indispensable per a poder disfrutar d'aquests drets que van lligats també al de la mobilitat i al de la connectivitat. L'Autoritat Metropolitana de Transport de València es conformarà com un organisme autònom dependent de la Generalitat i creat per una norma com a rang de llei. En aquest sentit, el Consell reclama al Govern central una subvenció de 36 milions d'euros per a fer realitat la creació d'aquest organisme. Vull deixar ben clar que a partir d'avui exigim en més fortalesa que mai al govern d'Espanya que en els pressupostos de 2017 se situï ja aquesta vella reivindicació tan òbvia i és que almenys 36 milions d'euros de subvenció tingui aquesta nova autoritat. Perquè és incomprensible que la tercera ciutat d'Espanya estigui exclosa i el que significa tota la seva àrea metropolitana, estigui exclosa d'aquests ajuts que tenen Sevilla, que té Barcelona, que té Madrid. No té cap raó de ser. Un pas més en la creació d'una autoritat de transport que millorarà la qualitat de la vida dels usuaris de l'àrea metropolitana de València gràcies a que la mobilitat siga més eficient. Turisme aposta per unes infraestructures que sorprenguen i fidelitzen el turista. El secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, ha assistit a la inauguració del nou model de casetes vestidor que aniran apareixent per tot el litoral de la Comunitat Valenciana. Unes infraestructures que sorprenguen i fidelitzen el turista. Aquesta és l'aposta del Consell i de l'Agència Valenciana de Turisme. Amb aquestes paraules s'ha expressat el secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, en la seva visita a Benicàssim a la inauguració del nou model de casetes vestidor que aniran apareixent per tot el litoral de la Comunitat Valenciana i de la zona d'accés a la platja per a persones amb mobilitat reduïda. Bueno, pues és un dia molt gratificant per a nosaltres. El govern valencià sabeu que està implicat en la modernització, en avançar en el que és la voluntat de tindre unes platges que són el principal icono turístic de la nostra comunitat de la millor manera possible, incrementant i diversificant el que són les infraestructures, equipaments, fent que siguin més divertides, més accessibles, més innovadores. Colomer, que ha estat acompanyat en tot moment per l'alcaldessa de la localitat, Susana Marquès, ha destacat l'objectiu del Consell de fidelitzar els turistes per a que sempre troben coses noves i atractives. La idea que busquem és, en aquesta nova generació d'infraestructures de litoral, és no perdre la capacitat de sorprendre, la capacitat de fascinar.
El secretari autonòmic ha confirmat que les platges de la comunitat comptaran amb aquestes infraestructures i altres noves que s'estan dissenyant. 12 Televisió posa en marxa un programa Servici Públic que naix amb la intenció d'informar i ajudar les persones que utilitzen i treballen al mercat immobiliari, propietaris d'immobles per damunt de tot. Alquila Bien és el nom. Dejar su vivienda en otras manos dejará de ser un problema gracias al nuevo programa de 12TV, Alquila Bien, donde mediante 12 programas se informará de las dudas de los propietarios a la hora de alquilar sus viviendas. Bueno, pues primeramente y sobre todo cuando le damos las llaves de nuestra vivienda a una persona sin un amparo legal, sin un contrato en el que regirnos las obligaciones y derechos que cada uno de las dos partes tiene, estamos asumiendo que nuestra vivienda entra en ocupa sin ningún tipo de título que lo ampare. No solo eso, sino que el propietario se puede enfrentar a una denuncia de, bueno, la consejería en este caso, del conseller, pues que de alguna manera está defraudando las arcas públicas, no pagando los impuestos del patrimonio que obtiene por el alquiler de esa vivienda. Con la ayuda de profesionales del sector. Sí, yo creo que la mejor manera de funcionar es con a lo mejor una empresa profesional, ya que tú pides unos requisitos y eso lo puede aplicar a, luego al alquiler de su vivienda. Si usted quiere ciertos inquilinos, esta temporada, esta duración, nosotros lo podemos hacer así. Yo creo que siempre es mejor recurrir a lo profesional antes de a lo personal, porque ya que no es algo que tratamos todos los días, pues a una empresa profesional yo creo que va a ser mucho mejor y mucho más fácil para el propietario y me dimos mucha más tranquilidad y seguridad. Se acabaron todo ese tipo de ajetreos a la hora de alquilar su vivienda. En Alquila Bien, programa dirigido por Andrés Maestre, se desvelarán las pautas a seguir para alquilar su piso de forma inteligente. El cliente extranjero, básicamente el europeo, tiene un concepto del alquiler y una trayectoria y un conocimiento del alquiler mucho más amplio que el español. La cultura del alquiler en Europa de muchos años, allí hay poca propiedad y mucho alquiler, lo que permite cambiar de vivienda de manera habitual, y en España todavía tenemos el concepto de posesión de mi vivienda. Y entonces el extranjero que alquila en España ya tiene una cultura y un conocimiento de lo que es el alquiler, que es una garantía también para el propietario. Por lo tanto, alquilar a un extranjero nunca va a ser peor que a un nacional. Y en segundo lugar, tiene una cultura y un conocimiento del producto mucho más amplio, de muchos más años. Todas aquellas personas que quieran alquilar sus inmuebles de forma segura y asesorado por profesionales del sector, tienen una cita con Alquila Bien, todos los viernes a las 9:30 en 12TV. Ens n'anem a la ciutat de València. L'Ajuntament aprova el retorn de la EMT a l'àrea metropolitana. La mesura ha comptat amb els vots a favor dels representants de Compromís, PSPB i València en Comú, mentre que Ciudadanos i PP s'han abstingut. L'àrea metropolitana de València veurà millorada la seva xarxa de transport una vegada ha sigut aprovat l'acord amb la Generalitat per la Comissió d'Urbanisme de l'Ajuntament. El procés de millora de la xarxa de Maté comença avui amb la seva primera fase d'optimització i la implantació de la nova línia 99. La mesura ha comptat amb l'aprovació dels representants de Compromís, PSPB i València en Comú, mentre que Ciudadanos i PP s'han abstingut. Giuseppe Grezzi, regidor de Mobilitat Sostenible, s'ha mostrat sorprès davant el rebuig d'aquests dos grups, afirmant que aquestes modificacions no són objecte de disputa partidista i suposen un evident benefici per a totes les persones. Grezzi també ha criticat la gestió de l'empresa municipal de transports quan el PP estava al capdavant del govern municipal, recordant la pèrdua de viatgers i l'augment del dèficit de l'empresa en aquest període. El regidor de Mobilitat ha signat la creació de l'Autoritat Metropolitana de Transport de l'àrea de València, que suposarà, segons ha dit, un model de mobilitat racional, funcional, econòmic i sostenible en tot l'àrea. Gràcies a aquest acord, localitats com Montcada, Vinalesa, Paterna i Alboraia comptaran novament amb els autobusos de l'EMT. Els campaners de la Catedral de València ofereixen després de 90 anys un concert de campanes. El Micalet de la Catedral va tornar a reviure imatges i músiques que es perden en el passat dels murs d'aquest edifici històric. La Asociación Campaners de la Catedral de Valencia ofreció un concierto de campanas en el marco de los actos de la Feria de Julio después de 90 años. En los folletos de la Feria de Julio de los años 20 se incluían los conciertos de campanas, pero desde entonces no se habían recuperado y este año ha sido la primera vez.
El concierto, que duró unos 45 minutos, se dividió en dos partes. En la primera de ellas se ofrecieron repiques de todas las campanas de la Torre del Miguelete. En la segunda parte voltearon las cinco campanas mayores como un toque de las fiestas grandes de la ciudad. Un centre d'estètica alacantí està especialitzat, a banda dels seus servicis a particulars, en participar en events d'àmbit internacional, com convencions o concursos de bellesa. Avui hem estat als Salons de Bonet, on ha anat Miss Intercontinental Espanya 2016. 8 anys en el certamen de Miss Espanya, el certamen intercontinental i Miss Alacant, entre altres, són alguns dels esdeveniments de fama nacional i internacional que avalen la professionalitat dels experts que treballen en els centres de bellesa Ebonet. Pues llevo ya con varias galas de Miss, como tanto Miss España, llevo ya como 8 años. Y hemos estado pues llevando Miss Intercontinental, hemos llevado Miss Alicante, hemos estado en Miss World Spain, en Miss Universo Spain también. Hemos colaborado siempre en muchísimos eventos internacionales y nacionales aquí en España. Hemos llevado también, pues, hemos tenido la delegación de España, lo que es la delegación de la Comunidad Valenciana, que la trajimos aquí a Alicante. Vamos, siempre hemos estado muy vinculados en el mundo de las misses y en el mundo de la moda, ¿no? Concretament, avui han desplegat tècniques de perruqueria i maquillatge per a deixar més guapa del que és a l'actual Miss Intercontinental Espanya 2016, Rosa Gassens Pons. Bueno, ya se llama Rosa, la actual Miss Intercontinental España 2016, y bueno, desde esta mañana bien temprano pues hemos ido realizándole lo que es el maquillaje y peluquería. Bueno, como ya podéis ver, ella es espectacular, es muy guapa, aparte de guapa, simpática y vamos, muy cariñosa. La verdad que estoy muy contento de tenerla aquí en los centros. Una altra vegada els grans certàmens i les seues candidates tornen a comptar amb els professionals de Bonet per a una cita tan important per a les futures ambaixadores de la bellesa. Recepció al Palau de la Diputació d'Alacant als esportistes locals que viatjaran als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. El president provincial, César Sánchez, ha remarcat la importància de la comunicació i la col·laboració de les entitats públiques com la Diputació amb els esportistes. Estes són les imatges de com el president de la Diputació d'Alacant, César Sánchez, donava la benvinguda al Palau Provincial a alguns dels esportistes alacantins que prendran part de l'agost en els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Entre els esportistes que han acudit a la cita han estat la saltadora de longitud Maria del Mar Jover i els jugadors de rugby 7, César Sempere, Javier Carrión i Marcos Poggi. En la trobada també han participat els diputats d'Esports i Turisme, Pasqual Díaz i Eduardo Dolón. Díaz ha aprofitat l'ocasió per anunciar la posada en marxa d'una nova convocatòria de subvencions dotada amb 60.000 euros dirigida a esportistes olímpics de la província. Aquestes ajudes, que veuran la llum el mes de setembre, tindran l'objectiu d'ajudar als esportistes en el desenvolupament de la seva carrera esportiva i valorarà la participació en els Jocs de Rio de Janeiro i els resultats obtinguts. Altres esportistes alacantins que formaran part en la cita olímpica són el regatista Ivan Pastor, la gimnasta Alejandra Quereda, el tenista David Ferrer, Liliana Fernández en vòlei platja, Maria Bernabéu en judo, Daniel Andújar en atletisme, Néstor Abad en gimnàstica o Lara González en handball. Hèrcules d'Alacant amplien 2 setmanes el termini per optar a abonaments per a persones sense recursos. Podran accedir als abonaments de l'Hèrcules les persones amb famílies on la renda anual sigui inferior al salari mínim interprofessional. L'Ajuntament d'Alacant ha ampliat el termini fins al 12 d'agost per a sol·licitar els 1.000 abonaments de l'Hèrcules destinats a persones sense recursos. Els requeriments per a poder sol·licitar-los són estar empadronats a Alacant i que la renda anual de la unitat familiar siga inferior al salari mínim interprofessional. Tengo yo el honor de anunciar y agradezco expresamente la sensibilidad que ha tenido el club, en el que este año el club, por mediación y con intermediación del ayuntamiento, va a regalar 1.000 abonos a personas sin recursos de esta ciudad, para que no haya ningún herculano que por razones económicas no pueda ir a animar a su equipo.
Les peticions han de realitzar-se en les oficines de la regidoria d'esports situades en les piscines municipals José Luis Xicoy. Una vegada acabat el termini, l'Ajuntament entregarà al club el llistat amb els beneficiaris per a la seva gestió. Els abonaments finalment otorgats seran personals i intransferibles. Almussafes celebra la seva cinquena edició de la Ruta del Tapeo i les Paelles. Organitza el club gastronòmic El Putxeret. El passat dimecres 20 de juliol a les 20 hores, l'Àgora del Parc Central va acollir l'acte de lliurament de premis de la quinta Ruta del Tapeig, una iniciativa organitzada pel Club Gastronòmic El Putxeret. Cada any intentem millorar pues, l'organització, les bases, tot, i tot depèn exclusivament dels restauradors que participen. El regidor de festes, Andrés López, junta amb la reina de festes, Belén Godoy, i la presidenta del Club Gastronòmic, Mari Carmen Añó, presidiren l'acte, en el qual els establiments participants van a replegar un diploma en reconeixement al seu esforç. Durant el mateix, també van recollir el seu corresponent guardó els gerents dels restaurants guanyadors. Enguany, el Roigeig ha rebut el reconeixement com a millor establiment del concurs. Molta satisfacció, i a més que per nosaltres el que més ens importa és que la gent vinga i estigui contenta, i sobretot pues, batir el rècord de 3.011 tapes. El restaurant Díaz de Vino y Rosas ha estat premiat com el creador de la millor tapa del certamen, anomenada La Cassoleta. El confitat del Lavadecho està fet d'una forma tan sedosa i tan suave que li dona una untuositat especial, i la veritat és que està molt valorat. De fet, després de la Ruta del Tapeo, jo l'he tingut en la carta, estic 14 anys fent aquest plat en la meva carta. La reina fou la mà innocent per al sorteig dels dos vals de 50 euros entre els clients participants en aquesta atractiva i deliciosa iniciativa. I continuant amb l'apartat gastronòmic, cal centrar-se en l'acte oficial per excel·lència de les festes. I és que degustant el plat típic valencià, la paella, Almussafes ha clausurat les seues festes 2017. Perquè ve tots els anys amb nosaltres a fer la paella en tots els puestos, en Pasqua i en tot, i poquet a poquet anar d'ensenyant-se. Però jo veig que sou molt intel·ligents. Així estan els homes treballant i vosaltres mirant. Claro, és el que toca. En aquestes fetges que tenim que fer la paella tots els anys, els homes són els que la fan. Nosaltres dirigim, però ells són els que la fan. A partir de les 21 hores d'ahir dissabte 23 de juliol, els veïns i veïnes començaren a desplaçar-se fins als carrers Major i València per a gaudir de la 37a edició de l'homenatge a la paella. Mira, ja tenim ahir el meló, en casa ja tenim preparat les ensalades que les fa Pilar, jo faig el cafè net i les infusions, i després ho portem, com estem ahir tan propet. Tapeta de formatge, pernilet, tortilla de quirilla, sobrassat en cebeta caramelitzada i un poquet de foie. M'ho passem molt bé amb els meus amics, m'agrada molt la paella. Jo sé on tindrem sunset. Ui, tu. A veure. Huit. Huit xiquets? Sí. Però aneu a menjar-se tots la paella? Sí. Esta nit anem així a sopar en les paelles i després anirem un ratet a la discomòbil ahir a fer festeta allà. La regidoria de festes del consistori municipal feu gala de nou d'una cuidada organització que permeté que el sopar multitudinari en el que s'oferiren quatre paelles gegants cuinades per Galbis fora tot un èxit. El Patronat Costa Blanca i el Club Nàutic de Torrevieja treballen de manera conjunta en l'organització del quart Open Internacional de Remo de Mar, Trofeu Costa Blanca. Es tracta d'un esdeveniment emmarcat dins dels actes del 50 aniversari del Real Club Nàutic de Torrevieja. Més de 150 esportistes procedents de tota Espanya i de països com França, Itàlia, Anglaterra o Suècia participaran en el quart Open Internacional de Rem de Mar. La competició es disputarà els dies 24 i 25 de setembre en aigües de Torrevieja. Lo que estamos preparando también en colaboración con la Diputación es un campeonato internacional de remo de mar en Torrevieja en el mes de setembre, con una participación prevista de 8 o 9 países, ribereños del Mediterráneo y del resto de Europa, y por supuesto de todas las comunidades autónomas de España. El Real Club Nàutic de Torrevieja comptarà en l'any del seu 50 aniversari amb l'ajuda de la Diputació Provincial d'Alacant en l'exercici de les seues activitats lúdiques i esportives.
Eduardo Dolón, vicepresident i diputat de Promoció Turística, analitza la rellevància de l'esport aquàtic en el turisme de la Costa Blanca. Es una forma de demostrar que la Diputación está cerca de los pueblos y en este caso de las entidades importantes, ¿no? Estamos hablando de que muchos de esos eventos atraen a importantes números de turistas que disfrutan absolutamente del turismo náutico, ¿no? Uno de los elementos también o de los productos dentro de la oferta que la provincia de Alicante y la Costa Blanca tiene, sobre todo de muchísimo nivel, ¿no? Así que de alguna forma sí certificamos ese apoyo por nuestra parte. El Patronat Costa Blanca destinarà 25.000 euros per a dur a terme esta col·laboració i promocionar les distintes activitats de l'entitat nàutica torrevejense. La Fira d'Oficis de Benassal a Castelló es posiciona com referent del turisme cultural. Durant els dies de la fira, centenars de persones recorreran els carrers i els edificis històrics de Benassal, coneguent més del passat d'este poble i de la seva gent. La Fira d'Oficis de Benassal s'ha consolidat en la seva tercera edició com un referent del turisme cultural en l'interior de la província de Castelló. Més de 300 veïns participen en un total de 67 representacions d'oficis, activitats tradicionals i correguts turístics per la localitat. Javier Moliner, el president de la Diputació de Castelló, ha participat en algun dels esdeveniments i ha assegurat la importància d'esta festa per a donar a conèixer el passat d'este poble i les seues gents, així com generar un impacte econòmic en els comerços. La Fira d'Oficis ja ha rebut este cap de setmana la visita de centenars de persones a qui ha oferit representacions de danses, romeries, actes relacionats amb edificis històrics dels pobles i dates assenyalades en la història del municipi. Obrim pàgina esportiva, com cada dia de la mà de la nostra companya Isabel Montaño, avui toca parlar dels equips de bàsquet de la Comunitat Valenciana. L'exterior Joan Sastre, de 2 metres d'altura, natural de Mallorca i de 24 anys, va passar este dimecres de forma satisfactòria les proves físiques i mèdiques amb el València Bàsquet i certifica la seva incorporació per a les dues pròximes temporades. El jugador mallorquí serà presentat este dimarts 26 de juliol a migdia en el Caixa Popular a Paterna com a nou jugador de l'entitat taronja. Encara que es donava quasi per fet, el club ha fet oficial que tant Frederic Castelló com a Juanjo Luis han renovat el seu compromís amb el Tau Castelló i formaran part del cos tècnic de Toni Tent per a la pròxima campanya. Els dos entrenadors són de la màxima confiança de Tent, tant és així que Juanjo Luis porta 11 campanyes amb l'ondense, l'acompanya des dels seus començaments com a entrenador, realitzant labors d'entrenador ajudant i també de preparador físic. El club de Mutxamel va anunciar els seus primers fitxatges per a la pròxima temporada en la que debutarà en la primera nacional de bàsquet. Una tacada va presentar a l'ex de la Fundació Lucentum Edu Guillén, a Carlos Pérez, a Andrés Ortín i Jordi Quijali, com a entrenador a Eduardo Baidal. Primera temporada en la història del club de Mutxamel en la màxima categoria del bàsquet a la Comunitat Valenciana. Pareix que volen deixar la seva empremta des de l'inici. Durant la setmana, els dirigents han anat anunciant els seus nous fitxatges que comencen a conformar el nou projecte a la Nacional. A més, aquests nous jugadors seran també alumnes becats a l'escola Fundesem Business School, realitzant un màster en la mateixa escola. Encetant l'última setmana del mes de juliol, al tornar del cantó ja tenim el mes d'agost, veurem què ens depara l'horatge per a les pròximes hores. Comença l'última setmana de juliol en la Comunitat Valenciana amb els cels aclarits i temperatures sense canvis, amb lleugers ascensos locals que podrien arribar als 35 graus a Ontinyent, a València, però en general sense risc d'altes temperatures segons la predicció de l'Agència Estatal de Meteorologia. Els primers dies de la setmana començarà amb un vent fluix variable tendint a la vesprada a est-sud-est fluix en general. Les màximes a València seran de 30 graus i les mínimes de 22. Un poc més elevades seran les màximes de Castelló i Alacant amb 31 graus i unes mínimes amb 22 i 21 graus respectivament.
Passem pàgina, ens ocupem de notícies d'àmbit nacional. Parlem de política. El rei afronta la quarta ronda de consultes polítiques des que ocupa la direcció de l'Estat amb el propòsit de polsar l'opinió de les formacions parlamentàries per a poder proposar un candidat a la investidura com a president del govern. Nueva ronda de consultas del rei con las formaciones parlamentarias en busca de un candidato para ser investido presidente. Es la cuarta vez que Felipe VI realiza estos contactos y la primera tras las elecciones del 26 de junio. Entre el martes y el jueves verá a 14 representantes políticos, de menor a mayor número de diputados. El primero será Pedro Quevedo, de Nueva Canaria. Le seguirán los diputados de Foro, Coalición Canaria, UPN e Izquierda Unida. El miércoles será el turno de PNV, En Marea, CDC, Compromís y En Comú Podem. Y ya el jueves el rey terminará la ronda con Albert Rivera de Ciudadanos, Pablo Iglesias de Podemos, el socialista Pedro Sánchez y para cierre el presidente en funciones y líder del PP, Mariano Rajoy. Después de Rajoy, el monarca recibirá a la presidenta del Congreso, Ana Pastor, a la que comunicará si hay propuesta de candidato o si no lo hay y es necesario convocar nuevas consultas. Tras los anteriores comicios de diciembre, el rey realizó tres rondas de consultas. Después de las primeras no hubo candidato. Después de las segundas propuso a Pedro Sánchez, que no consiguió la mayoría de la Cámara. Y tras las terceras firmó el decreto de disolución de las Cortes. El resultado de las últimas elecciones no garantiza la investidura de ningún posible candidato, así que los pactos son imprescindibles para formar gobierno. La líder de Ciutadans en Catalunya, Inés Arrimadas, ha avisat al PSOE de que serà el culpable si es manté el bloqueig en Espanya per a formar un govern i es tenen que convocar unes terceres eleccions, per la qual cosa li ha demanat als socialistes responsabilitat i també ha demanat una abstenció tècnica. El Partido Socialista tiene que decidir si quiere hacer una abstención técnica como Ciudadanos que permitiría tener un gobierno, pero también permitiría tener un Congreso trabajando que pudiera instar a cambios, o quiere llevar a este país a unas terceras elecciones. Sin duda, por Ciudadanos no va a ser. Necesitamos que el Partido Socialista sea un partido responsable, sea un partido que deje de lado los intereses de su propia formación y piense en los españoles. Necesitamos que el Partido Socialista se abstenga y que sea tan responsable y tan serio como está demostrando ser Ciudadanos. Lo que no podemos aceptar es que se intente hacer ver que con un voto diferente de Ciudadanos todo cambiaría, porque eso no es cierto. Por tanto, yo creo que aquí, insisto, en la idea de que el Partido Socialista no va a poder quitarse la responsabilidad de encima, como se dice coloquialmente, no va a poder echar el muerto a nadie porque lo tiene y lo tiene dentro. Nosotros le pedimos a los viejos partidos que, ya que han cerrado la puerta a la opción A, la puerta a un gran acuerdo de partidos constitucionalistas, que no cierren la puerta también a la opción B, que es un gobierno en minoría, con un Congreso fuerte, responsable, que incite a reformar lo que no han querido hacer los viejos partidos en los últimos años y donde Ciudadanos, sin duda, va a ser fiel a sus 3.200.000 votantes, que quieren reformas, que quieren cambios, que quieren que este país salga adelante y dé un salto cualitativo, pero que quieren también estabilidad y responsabilidad de las instituciones y de sus representantes. Y yo también le diría al señor Rajoy y al Partido Popular que, si quieren tener un gobierno de España, que dialoguen, que negocien y que trabajen también para que el Partido Socialista pueda ser responsable y dar una salida a esta situación de bloqueo institucional en la que llevamos tantos meses. El portaveu del PP en el Congrés, Rafael Hernando, opina que seria absurd optar a la investidura si no es compta amb els recolzaments suficients i, una volta està descartat un pacte amb els nacionalistes, ha apel·lat a la responsabilitat de PSOE i Ciudadanos. Però hàbil en moltes altres comunitats de España, y decirles, quiero reiterar una vez más que y recordar que los españoles votaron y se pronunciaron claramente el 26J y que fue un claro y un rotundo sí a Mariano Rajoy. El Partido Popular fue el partido que ganó esas elecciones y que las ganó además con más votos, a pesar de que había caído la participación, que ganó con más porcentaje, 5 puntos del electorado, y que también ganó con más escaños, 14 en el Congreso y también más escaños en el Senado. Por lo tanto, un claro ganador de esas elecciones. Amigos que se han reunido con este grupo que pide un Congreso abierto, deben en el... Yo quiero apelar una vez más a la responsabilidad de todos. Sé que a nosotros nos corresponde llevar la iniciativa. Sé que al Partido Popular y que a Mariano Rajoy le corresponde presentar un gobierno, pero también les corresponde
a otras formaciones políticas, especialmente al Partido Socialista y a Ciudadanos, que haya la posibilidad de que ese gobierno sea real, de que ese gobierno pueda ir a una investidura con garantías y que, por lo tanto, lo que fue una legislatura frustrada, lo que fue un tiempo de escenas, en algunos casos, de vodevil, de teatrillo y de postureo, no se repita una vez más. Los españoles no se merecen eso. Los españoles merecen un gobierno. La coordinadora general del Partit Demòcrata Català, Marta Pascal, tanca files amb Francesc Homs sense deixar de plantejar-se un referèndum unilateral d'independència. Al mateix temps, ha recolzat portar al ple del Parlament les conclusions de la Comissió del Procés Constituent. Del primer dia, coses del directe, però en tot cas... hemos reiterado conjuntamente con él de que no ha existido y no existe ningún pacto parlamentario con el Partido Popular ni para una futura investidura ni tampoco para una estabilidad parlamentaria. Nosotros estamos muy convencidos que no hay margen para pactar estos temas con un partido que ha impulsado sistemáticamente que gente como el mismo Francesc Homs, pero también el presidente Mas, Irene Rigau o Joan Ortega estén ahora mismo ante una senda judicial simplemente por haber puesto las urnas el 9 de noviembre. Evidentemente nosotros refrendamos e insistimos en la confianza que tenemos con nuestro equipo en Madrid, tanto en el Congreso como en el Senado, y estamos muy convencidos que su buen trabajo hará que nuestra capacidad parlamentaria sea digna de lo que representa el Partido Demócrata Catalán, pero es evidente que ellos ya nos habían trasladado que no existía este pacto en ningún caso con el Partido Popular, y nosotros reiteramos que esto debe de ser siguiendo así. La secretària d'Estat d'Investigació, Desenvolupament i Innovació del Govern d'Espanya, Carmen Vela, creu que seria extraordinari arribar a un pacte per la ciència, però considera al mateix temps que amb un 3% de producte interior brut és absolutament impossible. Con respecto al pacto por la ciencia, yo lo he pedido en voz y en alto, ¿eh? Y es ahora el momento en que tiene que hacer. Sin embargo, no he tenido todavía ninguna asistencia y mi despacho está muy fácil de localizar y muy abierto. Creo que tenemos que, entre todos, ponernos de acuerdo para tener un pacto, para dar estabilidad a la ciencia. Los resultados de ciencia tienen medio y largo plazo, va mucho más allá de los periodos legislativos de 4 años, y sería extraordinario que entre todos acordáramos qué es lo que queremos que sea nuestro país en el futuro. Es verdad que hay que tener en cuenta en qué entornos estamos. Pedir un pacto por la ciencia con el 3% del PIB es absolutamente imposible. Y además, probablemente, si lo pudiéramos que implementar mañana, no sería rentable. Tenemos que crecer en presupuestos, tenemos que saber cómo lo utilizamos y tenemos que tener mecanismos para que esa utilización sea eficiente. Espanya pendent de la sanció de Brussel·les pel dèficit. L'economia afronta una setmana decisiva en la que Brussel·les donarà a conèixer la sanció pel desequilibri fiscal del 2015 i el camí de consolidació que determinarà el disseny dels ajustos que haurien d'incloure's en els pressupostos del 2017. Semana decisiva para la economía española. El miércoles la Comisión Europea anunciará la sanción a España por no cumplir el déficit en 2015 y la nueva senda de consolidación. Estos datos marcarán los presupuestos de 2017. La sanción, en caso de producirse, podría llegar hasta los 2.200 millones de euros y la suspensión de los fondos europeos. El Gobierno está convencido de que no habrá multa. En su defensa ha citado el esfuerzo fiscal que ha hecho España y se ha comprometido a adelantar el cierre de los presupuestos generales y a aprobar medidas impositivas y reforzar la lucha contra el fraude fiscal. Con las cifras de la Comisión, España asumirá el camino para reducir el déficit por debajo del 3%. Y para lograrlo tendrá que definir un nuevo techo de gasto y un presupuesto para el año próximo que debería recibir el aprobado del Congreso en septiembre. Por ello urge llegar a acuerdos entre los partidos y formar un nuevo gobierno. Si no, habría que prorrogar las cuentas de este año. Ho hem destacat en titulars. Naix en Espanya el primer bebè amb microcefàlia pel virus del Zika. Una dona afectada per la febre vírica del Zika, que va contraure el virus en ser picada per un mosquit en un viatge que va fer a Latinoamèrica, ha donat a llum un bebè amb microcefàlia i altres malformacions. Una mujer afectada por fiebre vírica de Zika ha dado a luz a un bebé con microcefalia en el Hospital Vall d'Hebron de Barcelona. Se trata del primer caso en Europa de microcefalia causado por el Zika.
La mujer contrajo el virus al ser picada por un mosquito en un viaje a Latinoamérica. Cuando estaba de 20 semanas de gestación se le detectaron las malformaciones. La mujer decidió seguir adelante con el embarazo, cuyo parto se ha producido a término, al final de los 9 meses de gestación, como ha informado la jefa de servicio de obstetricia del hospital, Elena Carreras. Ha nacido por cesárea hoy. La mamá ha estado acompañada del papá en todo momento durante la cesárea y los papás están muy emocionados y muy agradecidos por el nacimiento de este bebé. El bebé está controlado y monitorizado en neonatología. Para el jefe de este servicio, Félix Castillo, todavía es pronto para predecir el alcance de la afectación neuronal. La microcefalia es sencillamente la traducción externa de un cerebro que no ha crecido. Y la evolución del paciente va a estar determinada por el grado de afectación de la falta o el stop en el crecimiento de este cerebro. Para preservar la intimidad de la familia, esta será la última vez que se informe sobre este caso. El número de afectados de Zika confirmados en España asciende a 190, de los que, en el momento de la toma de muestra, 26 eran mujeres que estaban embarazadas. Atrapa la bandera s'emporta l'únic premi per a Espanya en els Platino 2016. L'animació Atrapa la bandera és una obra del director vallisoletà Enrique Gato. Tan solo una película española, la animación Atrapa la bandera, del director vallisoletano Enrique Gato, fue galardonada en esta tercera gala de los Premios Platino del Cine Iberoamericano, celebrada en la ciudad de Punta del Este, en Uruguay, y en los que España contaba con 18 nominaciones en las 13 categorías competitivas. Los galardones comenzaron bien para el país europeo con la entrega del tercer premio para el filme Atrapa la bandera, pero la triunfadora absoluta fue la colombiana El abrazo de la serpiente, de Ciro Guerra, que recibió 7 estatuillas de 8 posibles. La categoría en la que más posibilidades tenía España era la de mejor interpretación femenina, en la que estaban nominadas Inma Cuesta, Elena Anaya y Penélope Cruz por sus respectivas interpretaciones en La novia, La memoria del agua y Mama. Finalmente, el premio recayó en la argentina Dolores Fonzi por su papel en la coproducción argentino-brasileña Paulina. España también contaba, entre otros, con 2 nominados en las categorías de Mejor Documental, Chicas Nuevas 24 Horas de Mabel Lozano y de Propaganda Game de Álvaro Longoria. Asimismo, también tenían posibilidades en las categorías de Mejor Música Original, Alberto Iglesias por Mama y Lucas Vidal por Nadie quiere la noche, y la de Mejor Película de Animación, los filmes Atrapa la bandera y El secreto de Amila. Durante la gala también fue homenajeado con el Platino de Honor el actor argentino Ricardo Darín por su trayectoria. En su discurso alegó por un cine iberoamericano que haga uso de talento, ganas, picardía y atrevimiento, para superar así la falta de presupuesto frente a las superproducciones estadounidenses. Ha sigut una de les informacions més curioses que avui els hem contat i ens acomiadem de vostès amb ella. La cantant internacional Gloria Gaynor ha visitat el Col·legi Lluís Vives de València. Els alumnes van adaptar la famosa cançó I Will Survive com a himne de la seva escola i han tingut l'oportunitat d'interpretar-la davant una emocionadíssima Gloria Gaynor que es trobava a València per actuar en la Fira de Juliol. Amb esta nota musical els diem adeu, els donem les gràcies per la seva atenció i els tornem a citar i a demà a les 2:30 en la primera edició de Notícies 12. Bona nit. Oh.